primer dia de venda al públic a les llibreries. A l'interior només es permet un 30% de l'aforament. En aquesta botiga han col·locat una mampara per atendre els clients i també disposen de gel hidroalcohòlic. A primera hora de matí han tingut clientes i clients que ja tenien llibres comanats, altres que han telefonat per saber si tenien més llibre, i bueno, i tira, després, vull dir, els dilluns, després, i la gent va amb molt de peu de plom. I encara hi ha gent que s'estima més que les enviem a casa seva. Portes ben obertes aquí també perquè es ventili l'establiment i així també evitar que el client toqui res de la porta. Dos poden entrar. En aquesta botiga de còmics reconeixen que el públic arriba molt conscienciat sobre les normes de seguretat. O sea, no m'ha fet falta tenir que dir a ningú no abusis, sense necessitat de tocar res, no? No, és al revés. Me l'obris? I diu, sí. Un altre lloc on conviuen llibres, les biblioteques públiques, obriran la majoria demà només per a servei de préstec i devolució. Ara recomanem que porten llistats amb tots els títols que estiguin interessats i nosaltres farem, anirem a les prestatgeries, els cercarem i els oferirem als usuaris que de la part del mostrador no passaran. Els llibres que es tornin passaran una quarantena de 14 dies dins una capsa i després hauran de ser desinfectats. Són recomanacions que ha enviat el Ministeri de Cultura. Pel que fa als espais d'estudi, no serà fins que arribem a la fase 2 quan es podran obrir.